A nosaltres ens agradaria saber moltes més coses, no? Aclarir segons quines situacions que s'estan donant amb l'escola Montserrat Montero, i ens agradaria saber fins a quin punt l'Ajuntament té aquesta responsabilitat en la gestió del personal. Diguéssim, nosaltres estem modificant els pressupostos de l'Ajuntament amb una partida molt específica de 213.500 euros que van destinats a uns endarreriments que sembla que fan de 7 anys, no? I ens agradaria saber per què som nosaltres que assumim aquesta responsabilitat, si és una qüestió de que falta finançament, com bé s'ha dit, que hi ha altres ajuntaments que no s'han compromès a fer la seva feina. Nosaltres, en reiterades comissions informatives, hem proposat establir fer un mapa una mica de la situació, un mapa comarcal, de quines són aquells usuaris que necessiten aquest tipus d'assistència i que vagi més enllà de l'Escola Montserrat Montero, saber quines necessitats tenen cada ajuntament i quina manera pot contribuir cada ajuntament de la comarca en la gestió d'aquestes necessitats. Al final, aquí estem per donar solucions, per donar serveis, i crec que valdria potser fent aquest mapa comarcal al voltant d'això, també ho hem dit alguna vegada, amb activitats, programa Respir i de més històries al voltant d'aquesta qüestió, que crec que valdria la pena que el tiréssim endavant i que nosaltres posem sobre la taula com una proposta per poder solucionar aquests problemes de finançament. Si tenim el mapa clar del que passa a la comarca, probablement sigui molt més factible demanar o requerir a aquells que han de contribuir que facin la seva part. Granollers Primàries.